Grup Unió és una cooperativa que agrupa milers de famílies d'agricultors. Vam néixer l'any 1942. El nostre objectiu, llavors i ara, era posar en valor la feina dels pagesos i fomentar la sostenibilitat de l'agricultura. La vocació de pagès em ve familiar. Ho hem mamat, ho hem viscut, ho hem heredat. És una passió, és tindre-ho dintre i és tindre la meva part aquí. És el nostre hort dorat i boníssim i afruitat, el millor que tenim. El molí del Baix Camp està situat a Mont-roig del Camp i és el nostre molí de referència dintre de la denominació d'origen protegida Siurana. És un molí modern, preparat per amolturar 250.000 quilos d'olives al dia. L'oli Unió és un oli afruitat, equilibrat, aromàtic i alhora molt suau. Anima't a tastar-lo!